Hi ha safety car a les European Le Mans Series i hem vingut a viure amb el pol aeri. A la curva 5 del circuit. Aquí vosaltres no feu bandera, sinó esteu en zona de recuperació, no? Sí, es diu intervenció i estem aquí esperant que algun cotxe es caigui a la grava i aquesta meravellosa grua ens ajudi a treure el cotxe. En aquest cas, on ha estat l'incident? En aquest cas hi ha hagut un incident a la curva 4, que era el control 4.2, perquè estan dividits en seccions, perquè és el curvoner gran, i hi havia un cotxe a la grava i l'han tret. És a dir, que vosaltres, ara per exemple, que passarà el safety car, si no hi ha res a prop vostre, no heu de fer absolutament res. No, bueno, sí, les banderes, evidentment, ensenyaran, com veieu allà, ensenyen el safety car. Una mica, quin és el procediment? Com rebeu l'avís de que hi ha un safety car? Vale, normalment el control que rep l'incident avisa, tinc un cotxe a la grava, no es mourà. Després el cap de controls de la ràdio diu, vale, que parla amb el director de carrera, diu, vale, traurem safety car en X segons, prepareu-vos. Van restant els segons i ho diuen, diu safety car deployed. I tots traiem la pancarta, la bandera i... I més o menys una jornada vostra quan pot durar? Avui hem entrat a les 7 i marxem a les 8:20. S'ha d'anar fins al cotxe, compte que jo a casa arribo a les 10. Doncs és la 1 del migdia, jo em vaig i deixo el pol aquí, torrant-se el sol, que fa bona temperatura al circuit avui.